Molt bé, i després de Joan Rovira nosaltres ja entrem en aquesta primera entrevista del dia. Ho fem en aquesta ocasió, el que fem és parlar amb Marta Zaragoza, treballadora social, i amb Cinta Balmanya, psicòloga, sobre les propostes sobre l'acolliment familiar que es duran a terme a l'Ampolla des del Consell Comarcal del Baix Ebre. Bon dia a les dos. Bon dia. Hola, bon dia. Molt bon dia. Anem a veure l'acolliment familiar. L'acolliment familiar és un concepte que encara avui en dia té un pes molt important. Sí, correcte. Qui vol començar de les dos? Bueno, pensem que és una paraula que encara se sent molt però que no està molt introduïda en la població. La gent tampoc no sap quins tipus d'acolliment oferim des de l'ICIF, que treballem al Consell Comarcal del Baix Ebre, la tipologia de famílies que poden postular-se com a família col·laboradora. Vull dir, hi ha moltes pors, molts de mites, i llavors en aquesta exposició que farem intentem una mica aclarir una mica aquests conceptes, en què consisteix l'acolliment familiar, quines tipologies hi ha, quines són les temporalitats, introduir a la gent a un món una mica desconegut. M'agrada que ho digues, això de l'exposició, perquè moltes vegades se fan xerrades, se fan trobades, però una exposició per a explicar-ho, com va sorgir la idea? Sí, això va ser a final més o menys del 2024, que vam començar a treballar en un projecte relacionat en l'acolliment, perquè estàvem evidenciant la necessitat que teníem de trobar famílies acollidores. Llavors va sortir una mica la idea i vam començar a agafar forma a través de la col·laboració dels nostres acollidors i també dels joves que tenim acollits aquí a les Terres de l'Ebre. Quan ja teníem el projecte una mica en forma, el vam portar a inaugurar el passat 28 de maig del 2025 al Museu de Tortosa. Llavors una mica la idea era fer itinerant aquesta exposició, perquè nosaltres donem servei a totes les Terres de l'Ebre, a les 4 comarques, i l'hem anat portant itinerant per tots els pobles que han estat interessats en voler-la tenir, i l'acompanyem en un conte relacionat també sobre l'acolliment familiar, i també, com dia la Marta, la xerrada adreçada a les persones que tinguin alguna inquietud o interès per conèixer què és l'acolliment familiar i com funciona i si realment pot encaixar o no dins el projecte vital de les persones. Molt bé, molt bé. L'exposició s'anomena Aculli per què no? Com sorgeix el títol? Bueno, perquè és el que pensem, a vegades no ens passa pel cap, però a vegades si tenim més informació, per què no pot ser una família acollidora o almenys interessar-te en el que pot ser, Per això, com deia Cinta, aquesta exposició consta d'una sèrie de plafons en imatges de famílies acollidores de les nostres terres, que això també fa que a vegades penses que és una cosa més propera, de dir, lo conec perquè és d'Amposta o és d'allò, i si ell ho ha pogut fer, per què no puc fer-ho jo? I llavors també van acompanyades d'un text on expliquen aquestes famílies que ha representat per a ells o que està representant ser família acollidora. Llavors també han participat alguns joves que ja han complert la majoria d'edat, perquè si no no podria sortir la seva imatge, i també explica què ha significat en la seva vida poder tenir la sort de ser acollits per una família. Vosaltres, des de la vostra vessant professional, suposo que heu tingut contacte tant amb famílies acollidores com amb persones acollides d'alguna manera. Què és el que més vos sobta i què és el que encara hem d'aprendre? Bueno, sí, nosaltres com a ICIF som les encarregades de... O sigui, aquí hi ha un engranatge que és la DGPIA, que és qui fa la mesura que un infant ha de ser tutelat i ha de ser separat temporalment de la seva família. Llavors és quan demana a l'ICIF, que tenim una borsa de famílies acollidores, de dir, necessitem una família o d'urgència o simple o permanent de diferents tipologies per a aquesta criatura. Llavors, l'ICIF és qui fa completament el seguiment
d'esta família durant la temporalitat que té l'infant acollit i del xiquet. Vull dir, nosaltres estem constantment, o sigui, no és el fet de dir te ficarem a un xiquet a casa i a partir d'aquí, no, vull dir... Vaja, en cap moment m'ho havia plantejat. Nosaltres ens coordinem en l'escola, ens coordinem en els recursos que hi vagi, fem moltes visites a domicili, estem per a lo que la família pugui necessitar, depèn l'edat de la criatura, doncs també tenim entrevistes i xerrades en els crios, vull dir que és un seguiment constant. No, tampoc la meva pregunta no anava tan enfocada per lo que és, en què consisteix la vostra feina en el dia a dia, sinó en les vostres vivències, en les vostres experiències vivencials. És a dir, a l'estar en contacte amb famílies, per exemple, tu ara anomenaves el concepte de la família d'urgència. Aquella persona que ha d'estar preparada per a que en res se la truqui i se li digui rebràs un crio i... Sí, has d'anar a recollir un crio a les 12:30. I moltes vegades no saben ni la situació d'aquell crio. Sí. Llavors a mi m'agradaria, si jo m'estic emocionant i estic a l'altra banda, com si diguéssim, m'agradaria que m'expliquéssiu vosaltres, que sou les que heu vist i les que heu estat al costat d'aquestes famílies o d'aquests nens, què és el que vos emporteu? Què és el que mos hauríeu de traslladar com a societat? Bueno, que tots els nens, no, tenen dret a una cosa super senzilla i molt poderosa, no, que és el dret de viure en una família. Correcte. Vull dir, gràcies a les famílies acollidores que tenim aquí a les Terres de l'Ebre, estos infants no estan a un centre d'acollida, estan vivint en les famílies, no? Estan rebent un caliu, estan sent escoltats, rebent abraçades, estima i l'acompanyament que necessiten en el seu dia a dia per a que ells puguen créixer de manera integral i plena. Això és el més plaer, no? que hi ha, que aquests xiquets poden créixer envoltats d'unes persones que evidentment no són la seva família, sinó són la seva família d'acollida i puguen desenvolupar-se de manera integral. Perquè, com deia abans, Marta, no? L'acolliment té diferents durades, no? Unes són més breus, com seria l'acolliment d'urgència i diagnòstic, i d'altres poden ser més estables en el temps, com podria ser un acolliment permanent, no? Què vol dir un acolliment permanent? Quina diferència hi ha entre l'adopció i l'acolliment permanent? És, bàsicament, en l'acolliment permanent hi ha visites en la família biològica, els infants continuen tenint un règim i no hi ha canvi de filiació. Vale. En canvi, en l'adopció, no, se trenca tot el que és la relació amb la família biològica i quan judicialment ja està tot en ordre, llavors es canvien els cognoms dels infants. Molt bé. En quant a la sensació que tu dius de les famílies, el que ens emportem, no? Pues, és veritat que potser les famílies d'urgència, que són les que més rodatge tenen, perquè és una cosa més temporal que un acolliment permanent, que pot estar als 18, les famílies que tenim avui en dia d'urgència són famílies que per casa d'ells ja han passat 11-12 crios, vull dir, són famílies que la primera... O sigui, és en temor, com totes les novetats a la vida, no? I també hi ha molta temor al dol de l'acomiadament, no? Vull dir que han d'estar molt preparats, però després veus que les famílies continuen i han passat 3 mesos o 6 que no tenen a ningú i ja els veus, no? Com una mica que diem que tenen mono ui, no hi ha cap... Vull dir que la sensació que t'emportes és esta, que les famílies ho donen tot, que els crios en poc temps només trobar l'estabilitat. Que bonic, això, que important. La família acollidora és una família que ha de ser reparar i acompanyar, no? I llavors veus que al cap d'un mes moltes famílies te diuen és que està super, que també diem, ojito, que després el temps també va passant factura, però el primer mes te diuen és que està superintegrat, és que ja el veus com un mes de casa, no? I és la sensació aquesta que dius, pues bueno, bona sensació per part de l'acollida de les famílies i pels crios que després veiem el seguiment que la cosa va bé. Aquesta trobada, que diguéssim que l'excusa és l'exposició, perquè no acollir, serà una trobada, penso, per part de tots els que assistiran, de valents, tant per les famílies, perquè és el que tu parlaves, vull dir, estar preparat per a desprendre't, per a dolar
de manera contínua, jo crec que no tots els cossos ho aguanten, i sobretot les ments. No, has d'estar preparat i a més també pensem ja que nosaltres parlem de famílies acollidores, però molts és igual una persona sola, vull dir, no has d'estar en parella per a ser acollidor, pot ser una dona sola, un home sol, 2 homes, 2 dones, i també tenim molt en compte el voltant de la família, no? Vull dir, quan és una família en fills biològics, també preparem molt a estos xiquets, no? Perquè és un que ve de fora, com aquell que diu, que tu igual has sigut fill únic i que has de començar a compartir, i a vegades ens passa que veiem que la criatura per edat o per lo que sigui no està preparada, i som nosaltres que diem, fem una aturada, i quan el xiquet teu hagi complit 2 anys més, no? Vull dir que tampoc tornem a parlar. És col·loquem per col·loquem, no? Vull dir que hi ha un estudi molt de la família. Mira, ara acabes d'introduir també un altre, en tot aquest trencaclosques, un altre punt molt important, no? Perquè vosaltres, per molt que vingui una persona, 2, 3, és igual, una família que digui vull acollir, vosaltres heu de tindre molt clar també a qui se diu aquest nen o aquesta nena, no? Correcte, sí, abans que explicàvem una mica el seguiment que fem en les famílies i en els xiquets, també cal contextualitzar que nosaltres fem també tota la fase prèvia. Nosaltres fem una xerrada informativa, no? On coneixem una mica la família que es postula a fer un possible acolliment, i a partir d'aquí, quan la família entra a la sol·licitud conforme vol fer l'acolliment, nosaltres fem una formació, una valoració, i quan, si són idonis, formen part de la borsa d'acollidors de les Terres de l'Ebre, i llavors, en el cas que hi hagi algun infant que encaixa en el perfil d'esta família, és quan se fa l'assignació, la proposta i després l'assignació. Però vull dir que estem des del minut 0 acompanyant a la família i també orientant-los, perquè a vegades hi ha famílies que venen pensant en un acolliment d'urgència, però l'acolliment d'urgència se necessita molta disponibilitat, perquè solen ser un parell de dies de visites a la setmana amb la família biològica dels infants. Llavors, a mesura que anem fent la valoració, també anem reorientant una mica la família en funció de les necessitats que té la família. I suposo que tot i la necessitat d'aquestes famílies o persones d'acollida, en moltes ocasions també deveu veure que no és adient, no? Correcte. Hi ha vegades que durant el procés de valoració, per motius que siguen, plantegem a la família poder fer una aturada, perquè s'han de treballar certs aspectes, ja sigui de personalitat, algo al domicili, algo com el que deia Marta abans, no? De si hi ha infants biològics dins el domicili acollidor, per motius que siguin, nosaltres fem una aturada i quan se passa aquesta temporalitat de l'aturada tornem a valorar en quin punt se troba aquella família. No, perquè és que, a veure, vivim en una societat que s'ha de contemplar tot. Llavors, no saps mai, no?, quina ment pot decidir acollir. Llavors, sí, aquí heu de parar. Suposo que ho deveu tindre molt en compte, també. Que tot i així, vull dir, fem la valoració que deia Cinta, són testos psicològics, és després una visita a domicili, i tu pots veure, però tampoc, clar, no et jutge. Jo puc veure que és una família que pot encaixar perfectament. Després, poques n'hi ha, no? Però pot haver alguna sorpresa que dius, home, jo quan els estava valorant no em pensava que després reaccionaria. Però el seguiment podeu acabar de polir en un moment donat, no? Pots veure de dir, me pensava que seria més carinyós i arribo... Se retira el crio en aquests moments, en aquests casos? Si és una cosa molt greu, sí, però també hem de pensar que un altre abandonament per a una de les nostres criatures ja és prou. Vull dir que si és una cosa molt grossa està clar, no? Però si és algo que veus que pots treballar en estos acollidors, el que volem és el benestar de l'infant primer que tot, no? I si ell està bé en esta família, intentaràs treballar, jo què sé, si l'hem de derivar algun recurs a la família, de dir a un terapeuta, casos molt greus sí, no? Però si no, pensem també sempre... després deu estar el procés d'adaptació, que vulguis o no, a veure, tots han de donar de sí, no? Correcte, sí. Per exemple, en els acolliments permanents, durant el primer any és un procés d'adaptació, vull dir, és un procés d'adaptació llarg. I els xiquets i les xiquetes, què? Este procés, este
anar-se'n a casa, o a una casa forània al principi? Com ho viuen? Bueno, pues depèn de cada xiquet i de cada xiqueta, no? Hi ha xiquets que són més, d'alguna manera, més adaptables i ho posen molt fàcil des del primer moment, i hi ha altres xiquets que els hi costa una mica més, ja sigui perquè estan aferrats als acollidors que tenen d'acolliment d'urgència i diagnòstic o per altres motius, o per les seves vivències, no, prèvies, i estan més aferrats i costa una miqueta més este procés d'adaptació. Però bueno, al cap i a la fi, vull dir, és per un benestar dels menors, llavors s'acaba fent. Pues recordem, per favor, quan ha començat aquesta exposició? Ha sigut avui? És avui que comença? Sí, des d'avui fins al dia 16 estarà l'exposició a la Biblioteca de l'Ampolla, i llavors el dia 15 de maig, coincidint en el Dia Internacional de la Família, De les famílies, sí. Farem el contacontes a les 5 a la mateixa biblioteca, no? Perquè també pensem que és una manera de poder arribar als més petits, no? Que sàpiguen una mica o que els ressoni la paraula acolliment, perquè molts dels nostres xiquets comparteixen escola, activitats, pati, sí. o al parc en xiquets que són acollits, no? I pues, també que tinguin una mica de coneixement a través del conte. És un conte que pensem que està adreçat a xiquets entre 5 i 10 anys. Molt bé. No? I després a les 6 faríem una informativa que ve ser una mica això, no? En els adults que hi vulguem participar. Torna a repetir, per favor, l'hora en què fareu la informativa. La informativa és a les 6, el dia 15 de maig, i el contacontes a les 5. Vale. El 15 de maig, diguéssim que se concentren dos activitats molt importants. Correcte. I mentre L'exposició està clar, però aquestes dos... a veure l'exposició en l'horari de biblioteca des d'avui fins al dia 16. Doncs moltíssimes gràcies a les dos per plantejar-nos una realitat que està aquí. És que cada dia posem la tele i surt aquest tema. Sí. Moltes gràcies per estar al peu del canó. Gràcies. Vinga, gràcies.